Bon dia, benvinguts a Notícies Teletorró. Informen José Antonio Giner. I Adrián López, i farem la notícia del major impacte d'un meteorit a la Lluna. Un grup de científics encapçalat per José María Madiedo de la Universitat de Huelva ha descobert el major impacte d'un meteorit a la Lluna, que té 40 metres de diàmetre. En una roda de premsa coincidint amb la publicació avui en la revista Monthly Notices of the Royal Astronomical Society d'un article conjunt de Madiedo i de José Luis Ortiz a l'Institut d'Astrofísica d'Andalusia, el professor de la Universitat de Huelva ha explicat avui que l'impacte va ser registrat l'11 de setembre de 2011. El mateix es va produir, ha indicat, quan una roca amb un pes similar al d'un cotxe entre 400 i 600 quilos va xocar contra la Lluna i va produir un centelleig que va poder observar-se a simple vista i va durar uns 8 segons. Fins ara el major impacte registrat ho va detectar la NASA al març de 2013 i en aquella ocasió el centelleig va durar un segon i el pes va ser d'uns 40 quilos. Madiedo ha precisat que el centelleig és el més llarg i intens que s'ha observat mai i la troballa va ser possible gràcies al sistema de detecció i anàlisi d'impactes de la Lluna desenvolupat conjuntament per ell i Ortiz. Es calcula que el nou cràter generat com a conseqüència de l'impacte podria mesurar uns 40 metres de diàmetre i que la roca que ho va produir mesurava entre 60 i 150 centímetres. Així ha explicat que la col·lisió va tindre lloc a uns 61.000 km/h. Fins aquí, Notícies Teletorró. Bon matí.